Un dia més, el segon d'aquest fòrum, el Palau de Fires i Palau de Congressos de Girona s'ha omplert de visitants per conèixer totes les novetats del sector presents a l'espai firal i també per assistir, participar i gaudir de l'intens i trepidant programa d'activitats que ofereix el Fòrum Gastronòmic Girona. Aquesta segona jornada més ha tingut un clar accent femení, ja que la matinal ha estat protagonitzada per cuineres i a la tarda s'ha celebrat una trobada de dones del nou moviment Mujeres en Gastronomia. Pel que fa a les activitats, l'auditori ha acollit al matí una reivindicativa sessió protagonitzada per diferents xefs que han destacat la necessitat de posar en valor el paper de la dona a la gastronomia. La primera en intervenir ha estat Yolanda Bustos. Aquesta cuinera va canviar la ciutat de Girona per l'interior, Regencós, precisament per buscar aquesta proximitat amb la natura que sorteix als seus plats. A la Calèndula, al seu restaurant, la sala i per extensió la cuina s'endinsen de forma natural i buscada al paisatge. A continuació ha estat el torn de Lucía Freitas. La cuinera gallega viu per a Tafona, el restaurant que van prendre ja fa 9 anys quan semblava tenir-ho tot gairebé en contra. La cuinera María José San Román ha parlat de l'arròs i el seu ampli coneixement del safrà, ingredient genuí de la paella valenciana. María José és una gran abanderada de la cuina mediterrània. Posteriorment, Maria Solivelles ha tractat dels productes ecològics mallorquins i especialment del pebre vermell, del qual han recuperat i popularitzat una varietat autòctona. Al seu restaurant Cana Toneta hi peregrinen clients de tota la vida i les celebrities que visiten les Balears. Una altra cuinera, Begoña Rodrigo, ha fet una mirada enrere des de l'apertura del restaurant La Salita a guanyar la primera edició de Top Chef i liderar fins i tot nous projectes gastronòmics a València. Ha finalitzat aquesta matinal amb accent femení Jenis Ferrari, una cuinera canària nascuda a Venezuela. Va estudiar cuina a Buenos Aires, Argentina, i des de llavors ha pogut conèixer i treballar en diferents països d'Amèrica. També al matí, als diferents tallers, s'hi ha pogut seguir sessions pràctiques de cuiners com Emil Samper, que s'han dinsat en els fermentats, tècniques i aplicacions a la cuina, Enric Monzonís i Jaume Soldevila, que han treballat tècniques dolces i de xocolateria, Joan Moll amb tècniques de sala, ja que és cap de sala des de fa molts anys del grup Rebuixón, Paco Pérez, que ha mostrat algunes de les seves últimes creacions, i Audrey Doré, que com a millor sommelier de Catalunya ha descobert les múltiples facetes de la Chenin Blanc del Loira. A la tarda, a l'auditori ha estat el torn dels germans Esther i Nacho Manzano, que han presentat plats de cuina d'alçada del cor d'Astúries. Posteriorment a l'auditori hi ha intervingut Rodolfo Guzmán, que ha tractat de la cuina xilena. Guzmán es centra en el paisatge proper per reivindicar la matèria primera autòctona i la tasca dels petits productors. Els tallers Víctor Quintillà i Marc Gómez han proposat el disseny d'experiències gastronòmiques per a un paisatge culinari sostenible. Raúl Bernal ha explorat tècniques de figures de xocolata i Xeix Reina ha introduït la nova xarcuteria des del seu punt de vista mallorquí. Més tard, al taller 1 ha estat el torn d'Artur Martínez i Marc Ribas, que han aparcat per un temps el capritx per poder-lo reinventar al seu gust. Al darrer taller, Abraham Balaguer, el celler de Can Roca i Rocambolesc, i Xavier Sagristà, del Castell de Peralada, han mostrat el procés d'elaboració del xuxu. Aquest dilluns també ha estat el torn del Fòrum Empresa, organitzat en col·laboració amb el grup d'assessorament Vila-riba i patrocinat per la Cambra de Comerç de Girona. A més, també s'ha donat a conèixer finalment quin és el plat favorit dels catalans d'aquest 2018. Al certamen, organitzat per la revista Cuina, es van presentar 12 plats d'arreu del territori, dels que només el rossejat del Delta de l'Ebre i el plat guanyador van arribar a la final. El premi se l'ha endut la coradella de Molins de Rei del xef Germán Pugerí, del bar Diana de Molins de Rei.